La Casa de la Cultura del Cira ha acollit la tercera trobada de professorat de valencià, un encontre on els docents han compartit experiències, punts de vista i coneixements al voltant de l'educació i l'ensenyament en la llengua pròpia. La tercera trobada de professorat de valencià és una iniciativa que partix de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques de Gandia, que n'ha fet les dues anteriors, però que per a donar-li una major projecció ha volgut comptar amb la Fundació Bromera per al foment de la lectura, per a organitzar-la i intentar fer-la de manera itinerant per una sèrie de ciutats amb una característica molt literària, no? De ciutats que tenen premis potents. L'objectiu principal, a part de la formació del professorat, que és el primer, és intentar cohesionar este col·lectiu de professorat que, com per sort, ja fa molts anys que a partir de la llei d'ús d'ensenyament en valencià que se va introduir, entra molta gent a donar les classes, però els temps canvien i n'hi ha que intentar canviar noves metodologies. Una jornada en què s'ha destacat la importància de la trobada com a forma d'anàlisi i treball al voltant del plurilingüisme. Crec que d'alguna forma va donar pistes de quines són els reptes de futur per al professorat que impartís llengua en valencià, no? O que impartís les matèries en valencià. La reflexió al voltant del que suposa l'ensenyament de llengües, quan parlem de plurilingüisme, torna a repetir, l'ensenyament de valencià, castellà, un altre, anglès i algun altre idioma estranger, jo crec que dona una projecció important des del punt de vista de referència que suposa el tindre clar el tema de l'ensenyament en valencià. El valencià i la normalització és un aspecte que encara no està del tot, diríem, regulat, o encara hi ha moltes coses que millorar, i crec que hem d'estar alerta i intentar fer-ho, no? Sota el lema Ensenyar i estimar el valencià amb les eines presents i de futur, aquesta activitat formativa va permetre als quasi 165 participants escoltar un grup multidisciplinari de ponents de gran qualitat.